L'expedició de l'Èstia Menorca ha sortit fa uns minuts cap a Bilbao, però la destinació final és Logroño, on demà l'equip de Javi Zamora jugarà el primer assalt de l'eliminatòria definitiva per pujar a l'EPO. En aquest viatge es desplacen fins a una trentena de persones, inclosa la pràctica totalitat de la junta directiva, encapçalada pel president Oriol Segura. I és que la cita és molt important. El club menorquí està més a prop de fer història. Ningú no se vol perdre. Això sí, el respecte al rival, al Clavijo, és absolut. Ens posarà en bastant més problemes que el que ens han donat fins ara. Però, bueno, per això estem aquí, també, no? A reptes d'aquest tipus els agafam encara amb més il·lusió. Som molt sòlids mentalment, crec que hem de ser constants en la feina que estem fent. És molt complicat agafar avantatges grosses en aquest equip. Són quatre privilegiats ara mateix lluitant per un ascens, somiat per tots. Intentar treure un bon partit i arribar a Menorca amb totes les opcions obertes.